Hola, bon dia. L'últim dia els deixàvem amb una incògnita de caire aritmètic. Els preguntàvem quin número es canta, en alguns indrets, amb el nom de El Penal, en el tradicional joc del quinto. El quinto és una mena de bingo nostrat que es juga per les dates nadalenques per tota la geografia dels països catalans, des de Puigcerdà fins a Santa Pola, a Alacant. Hi ha un personatge que treu d'un saquet els números, que se'n diu lloro, i que els canta, però d'una manera especial, sense dir el seu nom. Tots els jugadors tenen uns cartrons com els del bingo, però de 100 números, i en comptes de tatxar-los hi van posant faves per poder reaprofitar el cartró. El número que es representa concretament a Ontinyent, a una localitat valenciana, amb el nom del Penal, és el 55. I això per homofonia amb un famós penal nord-americà, una famosa presó, que s'anomena 5-5. El que passa és que el 55 és un dels números que té més variants, té més noms. Per exemple, a Alacant el canten com els gallecs, a ells com els geperuts, com els civils, com la parella, etc. Els números capicua del quinto tenen denominacions curioses. Així, el 77 sovint és cantat com les banderes, el 66 com les monges, el 88 com les mamallasses de la Quica, i mai ningú ha pogut identificar la tal Quica, l'11, Ontinyent, també com les barres, el 22 com els dos aneguets, el 33, a prop de Gandia, a Barx, se'n diu l'edat de Cristo, etc. Alguns altres mètodes que s'utilitzen per amagar números són referits al calendari, i així el 23 es canta com Sant Jordi o el 25 com a Nadal. Finalment, el xiquet és el 3, el güelo o l'avi és el 90, el 99 és l'agonia i el 00 la mort. Avui els hem parlat d'un codi ben local, que canvia de poble en poble, però de codis n'hi ha de molt universals, també. Segur que vostès han vist alguna vegada una pel·lícula bèl·lica d'aquestes en les quals els protagonistes van amb una avioneta en plena batalla i emeten una sèrie de missatges amb paraules Charlie, Tango, especialment estranyes. Avui els volem deixar amb un missatge xifrat d'aquesta manera. Ens posem una mica en situació, com si anéssim a l'avioneta, ens hem portat una ràdio i els hi cantem ara mateix. Bravo Oscar November, Delta India Alpha, Charlie Alpha Tango, Alpha Lima Uniform November Yankee Alpha. Què creuen que els hem dit?